Bé, la col·lectivitat agrícola de Viladecans va ser un fenomen revolucionari que es va donar a la nostra ciutat, però es va donar també a moltes poblacions de Catalunya, de l'Aragó, d'Andalusia i a Llevant, i que va ser conseqüència del cop d'estat militar que es va donar el 19 de juliol i que va provocar després que els treballadors, bàsicament de la CNT, prenguessin les armes i, en el cas de les terres, incautessin moltes terres per que fossin treballades per part dels treballadors agrícoles, per part dels jornalers en cada població.